Ei, hola, bon dia. Últim episodi vist, un episodi una mica agredolç, perquè han vist el mar, vale? L'Armin està content, però l'Eren està així compensatiu, perquè és on sempre havia pensat que arribar aquí voldria dir llibertat, però resulta que més enllà del mar hi ha un món sencer que va contra nosaltres. Per tant, complicat. L'escena en què han sortit tots allà davant del mar ha sigut un: nois, ja podeu anar a buscar els vostres somnis a la Grand Line. Ara és l'era de la gran aventura. Que sí, no? O sigui, hauran d'agafar algun vaixell si volen anar a l'altre costat. Almenys és el que m'imagino que passarà a la temporada que ve. Ha sigut interessant perquè han explicat la veritat a tothom del poble. I això que hi ha hagut un que ha dit: però es tornaran bojos, esteu segur que ho voleu fer? I no, sí, han dit, han sigut coherents perquè han dit: no, aviam, si el govern anterior el vam treure perquè només feia que dir mentides, doncs nosaltres no podem ara amagar la veritat, m'entens? El tità aquell que han deixat allà al mig anar fent, em fa por. Perquè per què ho ensenyen, saps? No ho ensenyen així perquè sí, un tità i ja està. O poder sí, per ensenyar que ja no els volen matar perquè saben que són gent del seu bàndol. A veure, sembla bastant inofensiu, però és que per això mateix, saps? No em fa estar tranquil. I necessito saber el motiu de la cara aquella d'en Grisha i després de l'Eren, que és alguna cosa així. No sé què han vist. I no puc amb en Flock, aquell nano que no sap com ha quedat viu, que es comença a queixar així perquè sí. Tu qui ets, saps? A l'Armin no li parlis així. Que a més, de què serveix? No, és que l'Erwin hauria d'estar viu. Vale. I per què li dius a l'Armin això? O sigui, l'Armin no hi hagués pogut fer res, saps? I res, segons el que em vau dir, ja només queda l'última temporada, que hi haurà pel·lícules i històries d'aquestes, però ja es va acostant al final. Vinga, vagi bé.